La caca més bonica del món, de Marie Pavlenko i Camille Garosh. Editorial Estrella Polar. Un dia, a la clariana del bosc, un ratolí es va trobar amb un esquirol. Saps què? Li va dir cridant amb la seva veueta. Jo faig les caques més boniques del món. I per demostrar-li, va fer una caqueta allargada sobre un bri d'herba. L'esquirol el va observar tot seriós. Perdona, però sóc jo qui faig les caques més boniques del món, fixa-t'hi. I va deixar caure simboletes sobre una branca. Llavors, se'ls va acostar una mostela. Em sap greu, però esteu ben equivocats. Aquí, qui fa les caques més boniques del món, sóc jo. I va fer un parell de cagarades primes sobre una fulla. La fura els havia sentit. Quina colla de pretensiosos! Ara veureu qui fa les caques més boniques del món. Un cagarro compacte i bonyegut va aterrar enmig del camí. Un teixó els va mirar assenyalant-los amb el musell blanc i negre. Em feu riure! Només hi ha un animal que fa les caques més boniques del món, ja que sóc jo. I, al costat del ratolí, hi va depositar una tifa fosca i fibrosa. El pobre animaló es va quedar amb un pam de nas. Per allí passava una rabosa que es va aturar per mirar l'escena. Beatles, que orgullosos d'ells mateixos. Qui fa les caques més boniques del món? Jo! Van respondre tots a l'una. Doncs no, No? jo, la rabosa, sóc qui fa les caques més boniques del món. I de cop i volta, dos cagallons con dos tirabuixons van coronar la soca tallada d'un arbre. Au! Un udol els va sobresaltar. Un gran llop, amb els ulls grocs, es va obrir pas fins al centre de la clariana del bosc. Deixeu de dir bestieses. I va fer una caca densa sobre una roca grisa. Els altres van xiular meravellats. Au, va, no feu cagalera. Tots els animals es van girar i van veure com se s'acostava un cérvol. Tenia unes banyes llargues fins al cel i el pèl li lluïa sota els rajos de sol. Prou de comparacions. Jo aconseguiré que us poseu tots d'acord. Jo faig les caques més boniques del món. I llavors, sobre un lli de molsa, va aparèixer una muntanya de boletes magnífiques. La resta de la colla va fer un pas enrere en senyal de respecte. De sobte, una forma blanca va irrompre al cel. Era l'esparver. Vigileu, un caçador! Va cridar l'au rapinyaire. Tothom a cobert! Massa tard. Els animals van començar a córrer, però el caçador ja els encanonava amb l'escopeta. Però aleshores el caçador va relliscar amb les caquetes del ratolí de l'esquirol, va caure enrere i el tret va sortir disparat cap al cel. El caçador havia caigut de cul sobre la cagarada de la mostela. Mentre intentava aixecar-se, va posar la mà sobre el cagalló de la fura. Fent una ganyota de fàstic, es va netejar la mà als pantalons i va tornar a agafar l'escopeta. Però l'arma estava empastifada amb la caca del teixó. Merda! Va cridar el caçador. En aixecar-se, va estar a punt de repenjar el genoll sobre la tifa de la rabosa. La va veure horroritzat. Va intentar evitar-ho. Però, ai-las, aleshores va relliscar en la cagarada del llop. Va perdre l'equilibri i va caure de morro sobre la muntanya de caques del cérvol. Quan finalment el caçador va aconseguir aixecar-se, els animals que el guaitaven de lluny feia estona que no podien parar de riure. El caçador, a desgrat seu, s'havia convertit en la caca més bonica del món. I conte contat, conte acabat.